Rebem amb un càlid aplaudiment els trucaires de Salt. Ariadna Rebato. Guàrdies, agafeu-la! Sacrifici setmanal! En nom del Déu del Sol et traurem el cor. Vine cap aquí. A la taula de sacrifici, va. Que vaig a maquillar. Pinta ben guapa. I quan estiguis a punt ens avises, eh? Ja està, no? Ja està. Ara, 1, 2... Un moment! Mama, no m'esperis per sopar. Ara, 1, 2 i... Un moment! I ara què fos? Heu vist els astres del cel? Sí, ja els veiem. Per la seva posició puc intuir Què? s'acabarà. Oh, però per què l'has matat? Què s'acabarà? Què s'acabarà? El paper de vàter. I què s'acabarà? La crisi. Ah, la crisi? Els diners. Ah, ara ho sabem. No ho sé, s'havia Torna-li a posar el cor. Posa-li el cor, posa-li el cor, posa-li el cor. El món! El món! S'acabó el món. S'acaba el món. Ei, que encara teniu fins al 21 de desembre del 2012. Benvinguts una tarda més al divendres. Però si avui no és divendres. Calli, que el programa es diu així. Avui farem un programa especial sobre la fi del món. Ja veieu que aquests de TV3 em fan treballar fins l'últim dia. M'estan prenent el pèl. Connectem en directe amb el nostre enviat especial, Espartac, que l'hem enviat a la fi del món. A veure si ens el traiem de sobre d'una vegada. Fem connexió en xitxanitzar? Sí o no, Xavi? Em reps? Sí o què? Et sento, digues. Bé, som aquí a Mèxic i bé, des d'aquí se't veu més calvo. Jo tinc el front molt ample. I què, com ho tenim Bé, per aquí? passem a entrevistar un personatge il·lustre, la cap de les tribus maies, la Taja Valenticún. Bé, posa't bé, que et vegin bé a casa. Com estàs? Todo bien. Bé, passarem a fer-li la primera pregunta. Com serà la fi del món? Catapum, chunga, tumba. Bé, Xavi, has entès alguna cosa? Sí o no? S'ha tallat un moment de connexió, que va... La veu arriba abans. Petit fallo tècnic? Sí. I què, com està el públic? Bé, som aquí a Mèxic i bé, des d'aquí se't veu més calvo. És que tinc el front molt ample. Bé, passem a entrevistar un personatge il·lustre, la cap de les tribus maies, la Taja Valenticún. Bé, posa't bé, que et vegin bé a casa. Com estàs?
escucho bien. Bé, passarem a fer-li la primera pregunta. Com serà la fi del món? Catapum, xunga, tumba. Bé, Xavi, has entès alguna cosa? Sí o no? No. Pots repetir-ho, sisplau? Catapum, xunga, tumba. Bé, vale. Que vingui un traductor, sisplau. Li pots dir que ens expliqui com acabarà la fi del món, sisplau? Xucutam, bupupum. Xocolagatum. Ha dit que és segur que avui es produeixi la fi del món, però que no saben exactament en quin moment del dia. També ha dit que hi ha moltes persones de diferents tribus que s'han suïcidat i, a més, s'han produït molts sacrificis. Han sacrificat fins i tot el porc del poble. Pobre animal. No, era un home de la tribu molt brut perquè mai es dutxava. Vaja. Vaja, li pot fer la següent pregunta? Li pot demanar que faci un discurs per tranquil·litzar la població? Xucutam, bibim-bum. Chacalacatum, chacalatumba, tumba, balumba, bagataga, bagachumba, lagatumba, chacalacatumba, bagatum, sumba, lava, igual. Ha dit salut per tots. Bé, doncs, moltes gràcies. Fins aquí l'última connexió en directe del divendres. I abans d'acabar, Xavi, tinc un missatge per tu, Demà en punt agafi l'avió, no em trobis a faltar perquè seré al teu costat. I no m'esperis despert, lladre. Vinga, adéu. Petons! Ui. Fins ara, guapo. I fins al pròxim divendres. O no? Toca i dice? Un altre cop! Anna, has de seure? Avui ja és dia 21 de desembre del 2012. Es complirà la profecia, s'acabarà el món. I crec que queden només 3 segons. Agafem-nos! 3, 2, 1! Crec que estem vius encara. Estem vius? No s'ha acabat el món. Ens hem salvat! Ens hem salvat!